A Mi Electromoder Hogar tenim el que no trobaràs enlloc més al mercat: criteri professional, consell i servei tècnic. Troba'ns a Tortosa, al barranc dels Caputxins, número 14. Els candidats i candidata a l'alcaldia de Tortosa van participar aquest dimarts al vespre en l'únic debat electoral per a les eleccions del 28 de maig, organitzat pel Col·legi de Periodistes i realitzat per Canal 21 Ebre, que va ser la televisió encarregada de difondre el senyal a la resta de mitjans de comunicació de les Terres de l'Ebre. En el debat es va comprovar que les eleccions estan molt polaritzades entre Junts per Tortosa i Movem Tortosa PSC, i també que Esquerra Republicana podria tenir la clau del futur govern si no hi ha majories absolutes. L'ús dels terrenys de Renfe, el nou hospital, la millora de la mobilitat o la necessitat de més habitatge social van centrar el debat entre Sergi Arnau, Miquel Albacar, Xavier Faura, Jordi Jordan i Meritxell Roigé. Aquest va ser el minut d'or dels candidats i la candidata. Tenim l'oportunitat per a que d'una vegada per totes se posi a les persones al centre de l'activitat política. Tenim l'oportunitat per a tindre un govern que doni resposta a les necessitats derivades de la triple crisi econòmica, social i climàtica que estem patint. Però per a que això sigui possible necessitem una CUP forta a l'Ajuntament. Davant d'una Esquerra Republicana que acabarà pactant amb Meritxell Roigé i davant d'un pacte electoral entre Movem i el PSC que ha sigut còmplice de les polítiques de la dreta tortosina els últims 4 anys, cal una CUP forta a l'Ajuntament que siga el veritable canvi per a la ciutat. Per la Tortosa als teus, que tot sigui per a bé. L'objectiu principal de Ciutadans, juntament amb la plataforma Tortosa Activa, és millorar la qualitat de vida dels tortosins. Un nou hospital és fonamental en estudis universitaris de medicina que doni un servei de qualitat a les Terres de l'Ebre, en pàrquing gratuït. Les empreses locals i el comerç i els emprenedors han de fer més eficients els procediments. Si voleu això, nosaltres ho farem. Més seguretat, més neteja, més manteniment, més il·luminació, més planificació i més rigor. Durant aquests dies que ens queden de campanya, segurament es parlarà molt de cadires i de pactes postelectorals. Jo els he de dir que Esquerra Republicana i jo mateix no entenem l'alcaldia com un objectiu. L'alcaldia és una eina. És una eina per desenvolupar el nostre programa de ciutat, per a posar les persones al centre de totes les decisions. I és per això que els demano el vot. Els demano el vot per a fer una Tortosa més cohesionada, una Tortosa més amable, una Tortosa que exerceixi de capital de les Terres de l'Ebre. Som la coalició que sempre, sempre hem defensat i defensarem el nou hospital. Som la coalició que defensem a les persones, que volem fer una Tortosa de les persones, especialment la nostra gent gran i també els joves, que són els grans oblidats. Som la coalició que volem prioritzar el manteniment de la ciutat, a tots els pobles, a tots els barris, sense distincions, fent una ciutat més neta, una ciutat més segura, una ciutat amb més espais verds. I som l'única candidatura que podem garantir aquest canvi després de 7 anys de governs liderats per l'espai convergent. Fet molta feina, però ens queda encara feina a fer perquè la volem fer amb tu i volem seguir treballant amb tu pels 5 pobles del municipi i per Tortosa, perquè segueixi avançant Tortosa. I com he dit, ens hi juguem molt i apel·lo amb aquest vot útil que ens permeti poder governar, perquè el que no podem fer és tornar a la Tortosa del passat, aquella Tortosa que tenia endeutament, aquella Tortosa que estava aturada, aquella Tortosa que no tirava endavant, aquella Tortosa on les empreses no hi volien vindre i no hi apostaven. En aquests moments estem en un moment dolç, la ciutat llueix més que mai, la ciutat està molt bonica, ens sentim molt orgullosos de Tortosa i a més comptem amb el millor equip. Més de 7.500 persones van seguir el debat a través de l'emissió en directe i la redifusió posterior que va fer Canal 21 Ebre.